Els vicealcaldes i portaveus municipals Sandra Gómez i Sergi Campillo han informat avui dels assumptes tractats en la reunió de la Junta de Govern local. Entre ells, han informat sobre l'acord per a iniciar actuacions per a resoldre el contracte d'execució de les obres de construcció d'un equipament sociocultural del barri de Torrefiel. Desde la anterior legislatura venimos trabajando para que haya un centro cívico social en el barrio de Torrefiel. Esto era un proyecto muy ambicioso, era darle una dotación a uno de nuestros barrios prioritarios. Hablo de que es uno de nuestros barrios prioritarios porque es uno de los barrios que desde la anterior legislatura habíamos percibido que tenía menos dotaciones públicas, que tenía menos servicios públicos y que queríamos equilibrar con el resto de la ciudad. Pues cuando estaba empezando la obra, la empresa que era adjudicataria pues ha decidido dejarnos, lo digo así claramente, tirados. Nos ha dejado la obra empezada y ya está. Y han decidido salirse del contrato. Nos hemos visto obligados a resolver el contrato. Y esto pues yo quería dejarlo de manifiesto porque se está causando por una irresponsabilidad de la empresa, y lo digo así de claro, un perjuicio directo a todos los vecinos y vecinas del barrio de Torrefiel, que con mucha ilusión y muchas ganas habían visto cómo empezaban las obras de un espacio que iba a ser vital, estratégico y también centralizador de la vida cívica y social del barrio de Torrefiel, y que por una irresponsabilidad de una empresa en concreto, van a tener que ver cómo pasan meses, muchos meses, hasta poder volver a retomar la obra. Així mateix, també s'han tractat les al·legacions al Pla d'Ordenació de Recursos Naturals del Parc del Túria, que inclou la proposta d'introduir la part final del nou GIT del Túria. Pensem que la zona final del nou GIT del Túria, que està permanentment inundada per la mar Mediterrània, és una zona que hauria d'incloure's dins del Parc Natural del Túria com un àrea objectiu de conservació. Val? En el seu moment es rebutjaren l'al·legació de que tot el nou GIT del Túria fora zona objectiu de conservació perquè ara mateix, evidentment, no és un espai natural. Però l'últim tram és un espai molt interessant perquè la mar entra dins del nou GIT del Túria i s'ha creat, s'ha naturalitzat per si a soles. Hi ha una concentració, per exemple, d'aus marines i d'aus aquàtiques molt important perquè n'hi ha comunitat de peixos que viuen en aquest tram, val? Perquè està més resguardat i, per tant, ahir també s'ha generat autònomament una zona natural. I, per tant, el que li volem demanar a la Generalitat és que, si no tot el nou GIT, perquè encara hem de fer el projecte de renaturalització, sí que almenys aquest últim tram, que està permanentment inundat, i amb molta gent pesca, a més, perquè és conegut, pues que sí que entre com a zona objectiu de conservació del nou pla del Parc Natural del Túria. Millores per a una ciutat que no deixa en cap moment de mirar cap al futur.